no podem de cap manera acceptar Artur Mas i per tant anem a noves eleccions, teniu tot el dret del món. Després a petxo que ho vindrà, però teniu tot el dret del món. Jo això no ho discutís ni ho discutiré mai. Teniu tot el dret del món. Ara, enteneu que per molta gent és molt difícil entendre tanta intransigència. Perquè, que jo recorde, el programa de la CUP diu sortir de l'euro. I això no ho poseu a les negociacions. Que jo recordo, el programa de la CUP diu els països catalans. Això no ho poseu a les negociacions. Això sí que podeu renunciar. Que jo recordo que ho diu la DUI. I la mateixa nit de les eleccions vol dir que la DUI no. Bueno, això és Déu meu mare, tot el que dius és molt lamentable, Per favor, agafa el micro. No, agafa el micro que tenim hores aquí. Pizza i cervesa, ja anem a estar hores aquí. Una cosa, no pot ser, o sigui, tu dius que l'única opció és que sigui Mas, no pot ser que no sigui Mas. No, és que no ho dic jo, és que ho dic Junts pel Sí. Jo no ho dic. No pot ser que Junts pel Sí, en canvi d'opinió, digui, doncs hi ha una altra persona. Bueno, a veure, això li has de preguntar a Junts pel Sí. Junts pel Sí diu que no, i diu que no, entre altres coses, i hauria sigut molt clar el seu argument, perquè no és Mas. Junts pel Sí s'ha mogut o no s'ha mogut? Ofereix una presidència amb 3 vicepresidències, la famosa corada aquesta consellera. Ofereix una moció de confiança als 9 mesos que només des de la CUP voten que no, només des de la CUP voten que no, no cal res més que això, Mas deixa de ser president d'aquí 9 mesos. Això són passos o no són passos? Algú creu que no són passos? Quin pas ha fet la CUP? Quin pas fa la CUP? La CUP fa algun pas? Vol fer algun pas? Jo crec que aquesta gent ha votat la independència, no ha votat que el Mas fos president. Però és que això no ho has dit ni tu ni jo. Mira, si entrem aquesta discussió és la mateixa. Jo crec que la gent ha votat la CUP per pressionar Mas perquè faci la independència, no per aturar la independència. Que no ho podem dir això perquè no és real. Doncs tampoc pots dir que la gent ha votat, tu no pots dir perquè ha votat la gent. La gent ha votat Junts pel Sí 62 diputats i la CUP 10. Els 62 diputats de Junts pel Sí diuen nosaltres entenem que necessitem la CUP i per tant fem cas de coses que ens demanen. Un programa, una declaració molt detallada de quines lleis i quin tots ha de fer, una declaració molt detallada de quines lleis i quin tots ha de fer, una presidència coral, una moció de confiança. Bueno, si diuen que no, si ells no es poden moure per res, no passa res. Hi ha eleccions al gas, no passa res, no és cap drama anar a eleccions al gas. No passa res. Ara, tu no li pots dir als 62 diputats de Junts pel Sí i ara només diré jo qui és el president, perquè això no té ni peus ni cap. I a més, amb els gestos i les maneres, que això és molt important. Això és molt important. Ara dius que el Manuel Munter, ara dius que el Raúl Romero. Bé, això són maneres de fer les coses. Quan, perdona, si hem de començar a parlar, la CUP també té molts amagats, O com van nomenar l'Anna Gabriel candidata? No t'ho sé dir, sincerament, perquè repeteixo, soc totalment independent. No, però és que, si aquí anem de punts, escolta, Anna Gabriel va ser rebutjada per l'Assemblea de la CUP i la CUP es va inventar una candidatura de 5 perquè Anna Gabriel fos diputada contra la decisió de la CUP i així tot, el 60% només va votar aquesta candidatura i es van saltar les normes perquè la CUP, les normes de la CUP deien ni diputats ni coordinadors parlamentaris poden repetir més d'una legislatura. I quina era la coordinadora parlamentària? O sigui, jo no puc saltar-me cap norma. O sigui, tu no pots saltar-te cap norma per exercir el dret. Va ser així, sincer, que 2014 l'Artur Mas va dir que no calia que ell fos president. Bueno, per això estic dient. Si ens posem en aquest discurs, tots en tenim per una banda i per l'altra. Jo l'únic que dic és que per mi, i per la CUP, però per mi, individualment com a persona que he tramitat temes urbanístics quan ell era conseller i que he vist moltes coses, no és persona tan neta. Per què? Perquè formava part d'un partit polític, que ja sabem que les lleis de finançament dels partits polítics tenen problemes i s'ho han denegat com han volgut, però jo només dic que per nosaltres no és una persona tan neta i intento explicar el per què tenim mania entre cometes a l'Artur Mas. Si comencem amb aquest discurs que uns van dir que els altres van dir que han
complert no sé quin reglament intern, etc. Seria molt llarg i hi ha de tots colors i per totes bandes i repeteixo, no ho sé, perquè jo em vaig comprar com a persona totalment independent i ara mateix no sé ni què està passant a les negociacions i m'arriben flaixos i no soc una persona que estigui realment a dins. Però com a persona que he tramitat, repeteixo, molts expedients i conec molta cosa urbanística, hem enflairat coses i no som ningú, m'entens? I no som ningú. Perquè no us treveu de bona fiscalia. Escolta, es presenta, si teniu una feta, els porteu a la fiscalia, estarà molt difícil. La funció, sabem abordar la llei, no és fiscalitzar la corrupció, és intentar tenir un territori una mica més digne. És la seva funció. Quan tenen la investigació, portar-la a la denúncia per algun lloc, o bé us guardeu vosaltres per si de cas a llavors us treu 12. No. És que no és un tema de guardar o no de guardar. Quan tu fas un recurs d'alçada, tu el pots aprovar o no com a conseller, tu no pots denunciar-ho, això no té res a veure. I els rumors n'hi ha molts, el diuen, n'hi ha molts. Salveu no acordar, si ho coneixeu, nosaltres el que intentem és evitar les organitzacions que considerem que són agressives al territori. La nostra funció no és anar a buscar corruptes o corrupteles. No tenim aquesta capacitat ni coneixement. Jo he portat l'urbanisme de Castelló quan estava començant el Puig Brava i me'ls he trobat així, I m'he plantat al davant dels promotors i dels altres i dic, això està aquí. O tireu enrere o porto denúncia, senyor secretari. Faci això, feu-ho i tant d'això. Jo ho he fet, Hem portat més de 40 judicis, ens estem anant de temes. Hem portat judicis per temes urbanístics, no per temes penals de corrupció. No hem portat cap penal, hem portat tots els temes administratius. no, però és que veus, ens estem anant de tema però no té reglament. Per tant, no... O sigui, a mi m'interessen moltes coses que has dit. Una primera, si ens posem a dir, si posem a tirar darrere i posem el ventilador, tots tenim coses, efectivament. Però per tant, per favor, una mica de respecte als altres. Perquè aquí sembla que no ho dic per tu, però no ho dic per exemple per l'Anna Gabriel, que es veu que és la dona més pura del món, com si els altres són tots uns que. Jo crec que un dels greus problemes que està tenint és que està... No és igual, estem debatent, no? Sí. El tema de l'Anna Gabriel, jo no ho conec, sincerament, el que comentes tu, saps? Però jo estava parlant de temes de... Si jo parlo de corrupció, tu m'estàs parlant de corrupció? No, jo no sé si parlant de corrupció. Si parlem de corrupció, tu m'estàs parlant de corrupció? És aquí on vull dir, és aquí. Jo només intentava reflexionar per què dic que l'Artur Mas no és persona tan... És a dir, s'ha de posar a la presó? No ho sé, no en tinc ni idea, no ho sé. Però que forma part d'un sistema que ha estat corrupte, d'un partit polític que ha estat corrupte, bàsicament per finançar-se, perquè la política de finançament dels partits polítics ha estat incorrecta, sí, no hi ha cap mena de dubte. És una persona que ha acabat el partit fa 4 dies net, impolutor? Penso que no, i repeteixo, no ha estat conseller de política territorial, que ha estat tot el gran finançament d'aquest partit polític. Només això, bueno, només, no sé si estic desmuntant grans coses. La rèplica d'això, el tema de l'Anna Gabriel, crec que són dos temes molt diferents, el mateix. Nosaltres hem denunciat moltes organitzacions, com deia aquest senyor, però hem fet denúncies, com sabeu, administratives, dins del Constitució administratiu, no té a veure amb penal, i en tema de corrupció, perquè com ja deia no era la nostra funció. Aquí veig la diferència d'entrar, i si entrem en un anat podem entrar al mateix que deia jo, però com Marc deia que el 2014 no calia ser, que no calia que ell fos president. Que passen coses i al final se decideix, els 62 diputats decideixen que l'Artur Mas i que molta població catalana està demanant que l'Artur Mas sigui president. Sí, també és tota la dona del món, també. Jo l'Anna Gabriel ho explica. Només ho deia en el sentit que crec que un dels problemes que té la gent ara mateix amb la CUP i una de les raons per les que està pujant la indignació amb la CUP és per la manera de fer les coses. Perquè si tu
vas de pur, tu vas de que tu eres l'únic que tot ho fa bé, aquell anirà al ball, no? Ara ha entrat el poble en les institucions, com que ha entrat el poble en les institucions, i els diputats dels altres partits aquí representaven, no? Aquest estil està fent-li molt de mal a la CUP. Recordo una cosa, perquè no ens confonguem, Jo vaig ser partant, vaig escriure un editorial demanant el vot per la CUP. Jo vaig escriure un editorial demanant el vot per la CUP, el divendres abans de les eleccions, jo. Per tant, no confonguem escenaris. Ara, em sembla que l'estan fent fatal. Em sembla que ahir no és el dia, després de que la Junts pel Sí fa passos evidents, que tu ixes a la trona del senyor Baños i diu, és veritat, estan fent passos evidents. El dia que reben els papers encausant-los i amenaçant-los de presó, que la CUP vote no a tot, quan podia haver-se abstingut, per exemple, i haver fet un gest que mínimament baixar l'atenció que n'hi ha al carrer, no ho fa. Ara votar que no, perquè és no pot ser i és que no. Bueno, molt bé. Quan a la nit solten un document de 50 pàgines, que és el document que estaven negociant amb Junts pel Sí, i Junts pel Sí es queda espantat de veure com de sobte la negociació se'n va a l'aire perquè fan un document. Home, em sembla que les formes, les maneres de fer que està tenint la CUP estan provocant l'efecte contrari al que haurien de provocar. Des del màxim respecte a la seva posició, si la CUP no vol investir a Mas, no passa res, hi haurà eleccions al maig, per sort, i vivim en una democràcia. No passa res si la CUP no vol investir a Mas. No perquè siga Mas, sinó perquè n'hi ha 1.600.000 persones que han votat. És que és tan simple com això. Si hi haguera 1.600.000 persones que han votat Antonio Baños, el president seria Antonio Baños. Això no ho discutit ningú. També penso que és un error el tirar la pedra i amagar la mà després. No es pot dir al Mas ens enflairem que ha fet coses quan sabem que tothom ha estat investigant el senyor Mas a veure si realment ha fet alguna cosa i després dir però a nosaltres no ens correspon denunciar-lo. Jo crec que el problema realment és que la CUP el que intenta, a més de guanyar la independència, vol canviar la personalitat de la gent d'aquest país. Els vol convertir a tots en gent d'esquerres, d'extrema esquerra. I el discurs de dir volem un país diferent al que havíem tingut o diferent al país del que venim, doncs perd força precisament per aquest oportunisme que s'està practicant, crec jo, des de la CUP. No em sembla lícit el que s'està fent. La CUP treu 1.600.000 vots i Junts pel Sí 300.000. I us diguéssim, sí, però el Baños no ho fa. Jo estaria d'acord de treure el Baños i ficar un altre. Per això no seria cap problema. No pot haver una conversa si no es deixa parlar a la gent, per favor, ella està responent. Ara parlo com a jo, no com a CUP. Jo com una entitat, nosaltres no som gens presidencialistes. És a dir, cada vegada que hem de fer president a una entitat és un molt de cap que posem de president, ningú vol ser-ho, etc. Penso que sí que hi ha un xoc de mentalitat. Hi ha gent que és molt presidencialista, hi ha gent que porta entitats, el president és una peça fonamental. A la CUP, qui es pensava que David Fernández, jo quan ells van decidir, que jo no hi competeixo, no hi era, però quan es va decidir David Fernández no es va presentar, semblava com un censural, es podria dir un mes, que no sé què. No passa res amb Baños. Amb Baños no es presentarà i es buscarà una altra persona. Vull dir, que sí que som d'una mentalitat i potser som raravis, segur que som raravis, però no som molt presidencialistes. I no ens passa res per anar renovant al capdavant de tot i és un exemple que s'ha seguit. No sé si és que el govern més endavant no tinc idea si no és una legislatura tirant-nos si seguim amb legislatures que duren un any, màxim dos. No ho sé, no estic fent aquestes decisions. Però sí que hi ha, el que deia abans inicialment, penso un xoc de mentalitat. Potser la gent que està en Convergència o la gent que està en els partits polítics d'una història més antiga sí que el president és una figura molt important. Crec que també hi ha aquest xoc de mentalitats. Des del nostre punt de vista potser el president no és tan important i tampoc s'entendria si d'aquí un any i mig en març no es presenta, no ara, ja ho entenc,
veritat, no som presidencialistes. Doncs si voteu-lo pits al nas i voteu-lo. I aquí, fora. No mesos, pits al nas, voteu-lo, que tenim independència. I després hi ha una revolució. Sí, És el que jo us ho desperto molt ara. Jo he de massa una vegada, però per un minut. sí. Hem estat 20 anys, Esquerra, podíem veure l'ordre de Convergència. Ara s'han unit, els dos controlats al voltant, els dos reunió. De la societat. Els astres no han estat favorables, és evident. Mireu, No es desitjaven, però no es favoraven. una mica per centrar el tema que ens estem només, si em permeteu, faré la meva experiència personal, que ja s'ha dit una mica abans. Jo no soc ni pro-mas, ni soc de Convergència, ni soc de la CUP, ni soc d'Esquerra, ni tan sols de Junts pel Sí. Aquestes eleccions em va costar molt decidir i finalment vaig ser un dels votants que vam votar, un dels 300.000 que he votat a la CUP, pensant-me que la CUP ens donaria un cop de mà per anar més de pressa, concentrant-nos més a la independència. Només puc dir una cosa. Si hi ha eleccions al març, si n'hi ha 3 vegades més, descompteu-me, sisplau, els 300.000 vots de Moviment Servei. No és un partit de futbol, no, dic amb el màxim respecte per ell o el màxim respecte per ella. Jo crec que estem debatint un tema polític i, per tant, parlem, no fem un partit de futbol, això. Si no guanyem. Seguiu. Una qüestió de magnitud. Per molts la independència és tan grossa que no podem deixar de dependre d'una persona. Sí, però l'objectiu és tan gran i el que podem aconseguir és tan gran que no sé si te l'has de jugar una altra vegada en unes altres eleccions. No, la nostra massa sí que és... Bueno, ja l'hem jugat una vegada i hem guanyat. Si has guanyat, per què has de tornar a tirar la boleta? Te portes els calés, segurament. Això dic que és un ordre més de magnitud. Clar, l'anomenisme humà creix i no ens ha votat. Però amb l'Oriol Junqueras no estaríem tots contents. Ja sé, no podem aquí, però... Marta, tu tens... O sigui, tu pots entendre que per molta gent això és robar el resultat electoral? No ho sé. No dic si ho és per tu. Dic si entens que per molta gent esteu intentant canviar els despatxos el que ha passat al carrer. I això és molt contradictori, el que és la punt. No ho sé, tinc molts dubtes, d'exactament què he dit. De la mateixa manera que aquest senyor opina això, també ve gent a mi i me diu al revés, que si s'investeix l'Artur Mas, que no tornaran a votar a la CUP. Però segurament, evidentment, si ho posem a la balança, evidentment hi ha més casos com aquest senyor que no pas com l'altra gent, això també és clar. També la CUP ha tingut, penso, un 80% de bossa de vots de gent que s'havia abstingut des de feia molts i molts anys. I a mi molta gent que ha votat CUP m'ha dit que no era especialment independentista, però que era una persona de molt d'esquerres i que era el partit que més el representava. Evidentment, és una bossa més petita, també en soc conscient. Faci el que faci, és una decisió difícil i enfederar, faci el que faci la CUP, enfederar un sector o menys, però evidentment, si no prospera l'acord, el gran gruix de gent decebuda, diguem-ne, serà com el cas d'aquest senyor. No tinc cap possibilitat d'incidir en les negociacions, aquí no soc absolutament ningú, De manera que prengueu la decisió que prengueu, perdeu segur. Perdeu en termes de política, de vot, i molts, diguéssim, aquesta nova política ens agradava. Però ara hem entrat en aquest dilema de quina sigui, perdeu una part. Que segurament el que quedi serà molt més sòlid, molt més resistent, no? No es fa, Ara és un moment de responsabilitat política, és a dir, la Junts pel Sí ha fet una responsabilitat i la CUP és la força que pot ajudar. És un moment de responsabilitat política. El que no puc fer jo és, com deia Vicenç, és a la taula del Parlament ja no vinc.
Vull dir, forço la investidura. Ara és el moment de remarcar-se tots, els 72, si són els que han votat l'altre dia la declaració, doncs remarcar-se i treballar junts, plegats, perquè si fem és per responsabilitat, és a dir, millor que no però no entra. Això és molt... No, quan toca, no, toca. Si ara en aquest moment el poble de Catalunya que abans es diu vots del grup i ha volgut i sigui present en aquest govern, doncs ja ha de ser. Això crec que és un moment de responsabilitat política, si no, no té cap sentit. Perquè votarem la declaració, però no votarem això, no votarem l'altre. No estem a la mesa. És com un puzzle d'aquests que no acaba de posar. Un govern de concentració, això no parla ningú, és a dir, que realment us impliqueu, saps què vull dir? És a dir, no per les imputacions, però les imputacions una mica el que deies, al final, si foten algú a la presó, fotran a la presó per una temporada, però no fa gaire por. Vull dir que jo crec que no fa gaire por ningú ja a la presó. Sí, estan imputats, però vull dir que segueixo, no l'he equivocat, però igual una d'aquestes segons nivells de presidència la presidència coral podria agafar la social o l'econòmica, és a dir, que podria ser una altra oferta, però es podria moure una mica més just pel sí. Però això no té problema, jo trobo a nivell meu una mica que falta aquesta responsabilitat, no? Una mica de dir, també ens hi fiquem nosaltres durant 18 mesos, que jo no sé si seran 18 mesos o seran 6, perquè això vol dir que no s'accelerarà bastant. Perquè esclar, quan comenci a fer imputacions, jo tampoc tinc tan clar que els del MES no treguin el seu orgull i fotin alguna bestiesa. I després, per exemple, Europa que demanés un referèndum pla i els obligués de veritat. Anem a veure si és cas o faixa. O un altre escenari, suposo que hi ha més de plantejat. Però en aquest moment som 72, doncs entrem tots al govern. Fem un govern de concentració, o el que vulguis, el repartirem. És que molts ens importa bastant poc i mana, tots ens indiquem el que no trobem més que aquest forceig entre nosaltres. I una mica l'actitud aquesta de voler influir, perquè em sembla que els de sembla que uns s'han mogut i els altres no. I aquest fet de nosaltres quedem al marge, però influir. En aquest moment poder el que deia Pujol, que no toca. Bé, en tot cas, jo no voldria pas tallar així en sec el debat perquè el debat sempre és enriquidor i estem debatent i està tota la relació d'opinió lliurement. En tot cas, jo proposo no sé si o donar un parell de torns més i acabar, si voleu, i en tot cas deixar-ho aquí perquè sí que realment s'ha fet tard, tothom ha pogut dir el que ha volgut. Jo tria el penúltim i li deixa la Marta l'últim. Jo tria el penúltim torn i li deixa tu l'últim. Sí? No sé si hi ha una altra intervenció, doncs, en tot cas. Volia preguntar si aquest mes cobraré la paga doble. Si aquest mes cobraré la paga doble. Mira, això, el tema de les pensions és un tema... No, el tema de les pensions és un tema que és molt senzill d'aclarir. N'hi ha una cosa que es diu internet. Si algú m'aconseguís dur un diari, una notícia d'un mes, que un país de l'OCDE, un grup de jubilats, no una persona per error, un grup de jubilats, no han cobrat la paga, me posaria a discutir en sèrio d'aquest tema. Això és sagrat. La paga es cobra sempre. No n'hi ha cap país del món. Si diguéssim que tornar a votar, deixarem permetre que es robi de l'ús exterior? Això? Com ho fem per no conformar-nos amb aquest tema? A mi sembla molt greu, inclús això invalida aquest tema de l'ús exterior és molt greu. És molt greu. El problema és que d'aquells temes que mentre la votació sigui organitzada com a autonomia d'Espanya,
el vot exterior va organitzar el Ministeri dels Estrangers espanyol. Per tant, no tenim solució més que la denúncia, o una mica va haver un moment que van dir paguem les lleis perquè vinguin tots, però tampoc valia perquè si estan votats al CDE o CDE no poden votar aquí. Per tant, és un problema gravíssim que no tenim resposta. En aquest cas no sé com ho algú més? Jo m'havia triat l'últim. S'ha de fer la llei d'eleccions catalanes. Sí, s'ha de fer la república. S'ha de fer la república. Un cop fes la república... Escolta, jo, la penúltima, i deixem que us digui dues coses molt ràpides. Una primera, torna a l'inici. Això de les negociacions ja ho heu tocat, però ho estem fent fantàstic. I que heu vos han trobat, i de les eleccions, ara o al maig, no us ho fem. L'important és com aquest poble ha sigut capaç de quedar-se, de protagonitzar una epopeia democràtica com aquesta. Això és l'important. L'altre ja ho arreglarem. Ara, després, o quan no tinguem cap treball de l'arreglarem. I la segona part, jo li dono les gràcies al Marc. No per res, No, però ho vull dir. Això que ha passat aquí és el model del país nou que som capaços de fer. Molts de nosaltres estem molt enfadats amb el poble. Ell ja sap que estem molt enfadats amb el poble. I en plena llibertat se'ls ha parlat. I nosaltres en plena llibertat li contestem. Quan la gent diu hem de fer un país nou, el país nou no el fas des del govern, el país nou es fa des del poble. I això que hem fet és un exemple. Això és un exemple. Per aquest exemple, us dono les gràcies a tots per suportar la llei, perquè l'existència com ella, que sigui capaç, en un moment, en un entorn que sap que és hostil, s'aixeca i parla. I això no t'ho podré parar. Gràcies.